Molt bon vespre a tothom. Jo crec que ha sigut un congrés excel·lent, on hem vist doncs, el cas de Barcelona en profunditat, però també un context de la resta de l'Estat internacional amb el que hem après moltíssim. Jo crec que han quedat molt ben representats també doncs, tots els implicats en una recerca com aquesta, des del teixit acadèmic fins al teixit memorial i, evidentment, doncs, el paper de les institucions. En el cas de Barcelona, doncs, la importància de la feina del Servei d'Arqueologia. I, per tant, doncs, també començaria agraint a tots aquests implicats l'organització d'aquestes jornades, doncs, el Servei d'Arqueologia, en Josep Pujades, la Montse Pugès, la Carme Miró, el Xavier Maese, etc., cadascun dels seus membres, a l'Eurom, el Jordi Guixer, que heu vist, el Ricard Conesa i la resta del seu equip. Bé, s'ha dit ara, també com que el Xavi va estar a l'obertura i ara a la clausura, doncs d'alguna manera ja ens ha fet alguns punts de connexió, però hem vist això, com la memòria dels refugis va lligada a la memòria dels bombardejos. Per això la primera xerrada del keynote speaker del Keith Lowe va anar enfocada al voltant dels bombardejos, que veiem que combinen tant aspectes físics, no? la destrucció física, com psicològics, la importància del xoc moral, de la que ara parlàvem. Barcelona com a banc de proves de la Segona Guerra Mundial, però bé, vam veure altres exemples a escala europea, com el cas d'Hamburg, on hi va haver 45.000 morts en un episodi d'autèntic horror l'any 1943. No? I a partir d'un cas així, veure com doncs, el relat, la culpa, els vencedors, els vençuts, com la memòria al voltant d'aquests casos, doncs, que veiem que era una memòria incòmoda, com ara ens explicaven del cas italià, doncs va quedar més o menys amagat en una Alemanya on l'any 45 es fixava com a any zero i, per tant, aquesta necessitat de mirar cap endavant. Això lliga amb la xerrada aquest matí d'en Ramon Arnabat, més concretament sobre el cas de Barcelona. Un altre cop, la importància física dels bombardejos, en aquest cas dels refugis, no? Que fins i tot estadísticament doncs, poder resseguir que evidentment doncs, eren unes infraestructures útils perquè baixen els morts en aquest tipus d'atac. Però bé, la importància d'aquests espais com a testimoni de Barcelona com a espai de resistència. Aleshores, la memòria d'aquest espai soterrat, doncs lliguem amb la primera taula que vam tenir sobre la memòria soterrada. La Carme Miró explicava la por com a element que ha fet desaparèixer la memòria. Això doncs, ha sigut un element que tots coneixem, molt important en la història espanyola, però, bueno, i que ha anat sortint al llarg de les jornades. Hem vist casos doncs, com els a Berlín, el búnquer on va suïcidar-se Hitler, els casos parisencs. També hem vist doncs, la següent taula sobre l'arqueologia dels refugis, doncs, els reptes que han hagut d'enfrontar els refugis per poder ser estudiats. Des del poc interès en alguns casos doncs, per part del teixit professional, per part d'arqueòlegs, fins a la pèrdua de memòria col·lectiva. Ara mateix, quan l'Anna explicava el cas doncs, avorrida en un partit de bàsquet infantil, és com descobreixo que hi ha un refugi en una escola on el professorat ignora que existeix aquest refugi. Doncs, bé, en el cas valencià també ho hem vist, hem vist en diversos casos la importància d'aquesta memòria col·lectiva.
hem vist abans, quan parlàvem del cas de Gràcia, no, una recreació, doncs també s'ha parlat de la importància de recrear o de revisitar de manera fidel i no folclòrica aquests espais per tal d'entendre'ls millor i no pas doncs, de desvirtuar-los. I en el cas de la intervenció d'en Gabriel Moshenska, doncs, acabàvem, malgrat doncs, detectar totes les problemàtiques, amb un punt d'esperança de dir, com que aquesta és una temàtica transversal arreu, doncs aquest element internacional, aquest element d'internacionalització pot fer sorgir una nova solidaritat i un nou interès compartit en posar al dia la recerca i en posar en valor aquest tipus d'espai. En Jordi Ramos, en aquesta mateixa taula, ens va parlar de diversos casos arreu d'Espanya, des de Madrid, Andalusia, i en Miguel Mezquida doncs, va parlar del cas del País Valencià, on avui revisitàvem com el context polític pot arribar a afectar la recerca científica, directament, vull dir, com uns governs del Partit Popular doncs, van tenir totalment aparcada aquesta recerca fins no fa ni 10 anys. Des del Servei d'Arqueologia de Barcelona, la Montserrat Pugès i en Xavier Maese doncs, ens van explicar eines de divulgació i el cas barceloní, no? I van parlar dels refugis que ja tenim oberts i de la previsió d'obrir-ne de nous, van parlar de la web del Servei d'Arqueologia i van parlar d'experiències vivencials, que és un tema que avui també hem revisitat. Durant totes les jornades hem tingut doncs aquests pòsters on s'explicaven amb més detall casos d'arreu de Barcelona, però també de Castellà del Vallès, de València, de Bilbao, de Londres, i vam tenir l'oportunitat de parlar amb alguns dels seus autors. I aleshores, més enllà de l'estudi, més enllà de l'arqueologia, doncs avui hem dedicat més a com recordar els bombardejos. La Laia Gallego parlava justament de la memòria del cos aquest matí. El Jordi Guixé doncs parlava de més de pràctiques artístiques al voltant doncs de la guerra i la seva memòria a Barcelona i a Agramunt. També ha parlat de gestió pública, com abans comentava en Xavi, i la Cristina Lucas i el Ricard Martínez han parlat de casos que ells desenvolupen, sigui doncs amb la incorporació de dades i amb l'elaboració d'una obra en marxa que ens explica que avui en dia doncs encara hi ha molta gent que pateix bombardejos i que pateix la guerra, o sigui també jugant amb la fotografia i amb la ressignificació i la memòria col·lectiva a través de la fotografia en Barcelona, Granollers, etc., que ens ha presentat en Ricard Martínez. Finalment, la taula que ha encapçalat aquesta tarda, hem vist exemples de construcció de memòria ciutadana. En el cas del Josep Maria Contel ens ha explicat molt bé com progressivament va sorgint una demanda ciutadana al voltant d'aquests espais, molt ben trobat, una fórmula de construcció efímera en un context de guerra, espais d'eterna memòria, els refugis. La Pepa Pasqual ens ha explicat com en el cas de València, doncs molts d'aquests refugis han sigut espais d'oci fins fa molt poc i, per tant, doncs era un cas prou sorprenent, però alhora prou significatiu. I en canvi, doncs des de Alemanya ens han explicat, en el cas de la Feuerle Collection, doncs com reconvertir un espai, un búnquer, doncs en un centre artístic de primera categoria. I com a contrapunt, doncs hem vist també en el cas berlinès com
en una ciutat que s'està reconstruint i que s'està redefinint, doncs, on ja amb el procés de desmilitarització d'Alemanya ja n'havien desaparegut molts de búnkers, doncs, els perills que enfronten avui en dia aquests espais per sobreviure. Finalment, doncs, hem tingut aquesta interessantíssima darrera taula. Com ja s'ha dit, el 30 de març inaugurarem aquesta exposició, que com heu pogut veure, doncs, és una autèntica meravella. També s'ha dit que es publicarà el catàleg de l'exposició, que trobareu, doncs, tant a la Sala Ciutat com a les millors llibreries. I, per tant, Barcelona continua amb el seu compromís de poder, doncs, continuar explicant els refugis i la seva història, doncs, sigui amb el teixit acadèmic, sigui amb les entitats memorials, però diguéssim que la ciutat aspira a jugar doncs, un paper facilitador i d'altaveu de tot plegat. Agrair a tothom l'assistència, agrair a tots els ponents les seves intervencions i bé, esperem veure'ns com a molt tard dia 30.